Faltava un quart per les 8 del vespre quan arribava el primer candidat als estudis centrals d'IB3. Antònia Jové, la cap de llista d'Unides Podem, entrava a maquillatge fora nervis. M'han dit que m'ho quedareu fantàstic. I tant, ja pot passar aquí, si vol. Un minut més tard ho feia la candidata de Gent per Formentera, Sílvia Tur. La reben, com a la resta de candidats, el director general de l'ENS i els directors d'IB3 Ràdio i d'IB3 Televisió. La tercera en arribar, la líder del partit de l'oposició, acompanyada de la secretària general del Partit Popular. Posicions distants des del punt de vista polític amb Sílvia Tur, però contentes de retrobar-se. Hola, Sílvia, com estàs? Contenta de veure-te. Jo també, i tu? Tothom volia ser el primer a arribar. Som el primer? No. La candidata socialista arriba acompanyada del seu equip de campanya. Hola, bones tardes. Per poc no coincideix a la porta amb el líder de Vox. I el darrer, Josep Castells, candidat de Més per Menorca. A les 8 menys 10, a una hora del debat, ja eren tots els candidats a maquillatge. 9 candidats que entraven o sortien i alguns, clar, cedint-li la cadira per un moment a l'altre. Salutacions. Què tal? Com estàs? Bien. Aterratge al plató. I foto de família amb els presentadors Neus Alvis i Xavier García. Darrers retocs. Què més? Va. I comença el debat. Tothom al seu faristol. Bon vespre i benvinguts al debat, aquest programa especial d'IB3 amb els candidats a la presidència del govern de les 9 formacions. El programa començava amb un minut en què els partits havien de dir per què els han de votar. Els encarregats de controlar el temps, 9 àrbitres de bàsquet, cronòmetre en mà de la Federació de les Illes Balears. Cada un d'ells durà un cronòmetre i l'activarà perquè corri el temps. Només el debat s'estructurava en tres grans blocs: model econòmic i fiscalitat, mobilitat, medi ambient i habitatge, un punt aquest que va centrar especialment el debat, i finalment salut, polítiques socials, educació i cultura. Més de 70.000 espectadors veieren en qualsevol moment el debat a IB3 Televisió, la part final, la més vista, amb més del 10% de quota de pantalla. Era el minut de les conclusions de demanar el vot. Libérate de los pactos de retroceso, libérate de todo lo que no funciona, porque este 28 de mayo apuesta por el progreso. Teníamos que sacar a la extrema izquierda y al separatismo del gobierno, pero no para que otros ocupen sus sillones, sino para cambiar sus políticas. Més per Menorca té les mans lliures, amb el vostre suport, per poder treballar per aquesta Menorca del futur. Hi ha esperança, hi ha il·lusió. La propera legislatura ha de garantir més qualitat de vida per tots i per totes, per unes illes més ecologistes, per unes illes més feministes, per unes illes més igualitàries. Perquè volem anar més enllà d'uns o altres, de blaus o vermells. Volem un canvi d'orientació, un canvi d'enfocament. Penseu en clau de l'interès general de Formentera, amb qui ha vetllat realment per l'insularisme a la nostra illa? Amb qui ha portat el major progrés a la nostra illa? Tenim la força de l'esperança verda d'una terra protegida, la força d'un país cohesionat entorn de la llengua catalana, el compromís amb una Mallorca millor. Els que mos diuen encara faran el que no han fet els darrers 8 anys, però jo estic convençuda que els ciutadans de les Illes Balears ja no se deixen enganar. Hi ha molt de motius per canviar. Varen néixer la il·lusió i la convicció de que una altra manera de fer política era possible. I ho han demostrat. Gent corrent gestionant millor que els partits tradicionals. Durant tot el debat, els candidats van estar aïllats sense telèfons mòbils. Només se'ls va permetre a la mitja part que els seus assessors entressin per explicar-los el que succeïa fora del ring.